bons ciutadans, ens tornem a deixar vosaltres en aquests moments tan complicats per la pandèmia del Covid-19. Segons les darreres dades de les autoritats sanitàries, tenim en aquests moments 21 casos positius al nostre municipi, 47 a l'àrea bàsica de salut de la Segarra. Hem de lamentar la pèrdua de dos sardins que estaven interns en residències d'altres localitats. El més sentit condol a les famílies que part de la taia. Tornem a repetir que hi ha altres persones amb uns símptomes i que cal no baixar la guàrdia i continuar el confinament a casa. Aquests dies estem en contacte i hem fet reunions telemàtiques amb tots els regidors de la PEIA. Agrair a tots les seves aportacions en una situació que resulta nova per tothom. I agrair l'esperit de consens a l'hora de decidir les mesures a prendre per l'Ajuntament per fer front a aquesta situació. Recalcar avui dos col·lectius bàsics en aquesta lluita. El primer, el personal municipal de neteja viària i edificis. La seva labor aquests dies és més necessària que mai i alhora força compromesa. I el segon que voldria recalcar són els comerços d'aliments i productes de primera necessitat. Alhora que tota la cadena alimentària, començant per la pagesia, passant per l'agroindústria i la elaboració artesanal d'aliments fins a la distribució, essencials per a la nostra subsistència, cada dia i també en aquests dies de confinament. Finalment, tornar a recordar-vos el més important, per poc que pugueu, quedeu-vos a casa. Cerverins i cerverines, m'adreço a tots vosaltres per informar-vos que la situació de la famosa Covid-19 sembla que a poc ho anem superant, encara que sembli que no té fi, però vull animar-vos a estar tancats a casa fins que finalment remetin els contagis. També us convido a fer ús de tot el comerç local i pròxim de les vostres llars, ja que són un pilar fonamental de la nostra societat. Elles ens permeten tenir productes frescos al costat de casa, evitant molts desplaçaments i riscos de possibles contagis. Per part del món empresarial, vull dir-vos que tindrem que afrontar el que vingui, que fins a dia d'avui ningú ho sap, però també tingueu en compte que estem en contacte amb els nostres empresaris, així com amb els nostres comerciants, per posar a la seva disposició el màxim suport que una entitat com la Paeria de Cervera pugui oferir a fi de disminuir al màxim la pressió que estan patint. En quant al tema de la vida esportiva de Cervera, només dir-vos que, per les raons evidents d'aquesta crisi, han quedat tots suspesos, fins a noves indicacions, per part de les autoritats sanitàries. Tan aviat com ens sigui possible, tornarem a activar tota la vida esportiva de la nostra ciutat. I doncs, des de la reclusió que tota aquesta situació ens ha obligat a prendre, només vull enviar-vos una forta abraçada a tots i a totes i dir-vos que ens en sortirem. Gràcies. En primer lloc, vull enviar el meu escalf a aquelles persones que han patit o estan patint de forma més directa els efectes d'aquest virus, o que tenen familiars, amics i coneguts que s'han vist afectats. En segon lloc, vull donar les gràcies al cap de Departament de Polítiques Digitals per la gran tasca a primera línia que està fent aquestes setmanes, entre altres mesures implementant el teletreball pel personal d'oficina i càrrecs electes. Agrair a l'àrea de comunicació, que ens manté informats dia a dia a través del web de la Paeria i les xarxes socials, Evando, Telegram, Twitter, Facebook i Instagram. Donar les gràcies al personal d'atenció al ciutadà, que des de casa resolen dubtes i acompanyen telefònicament en els més de 100 tràmits administratius que es poden fer telemàticament a través de la seu electrònica de la Paeria. Agrair a tots els tècnics i tècniques de les diferents regidories i àrees pel seu compromís i ràpida adaptació al teletreball en aquesta nova realitat tan complexa. També per la seva coordinació i treball en equip, preparant la represa d'activitats un cop finalitzi aquesta situació. Recordar també que si creus que pots estar en risc de patir violència masclista i sents que casa teva ha deixat de ser un lloc segur per a tu i els teus fills, pots acudir als comerços de Cervera, que estan oberts i s'han adherit a la campanya Establiment Segur. Ells trucaran per tu al telèfon 900 900 120 o al 112. I fer una menció especial també a totes aquelles dones del personal de la neteja, que amb la seva tasca
a primera línia, ens han cuidat i continuen cuidant-nos. Finalment, vull donar les gràcies per fer l'acció més important de totes elles, que és quedar-vos a casa. Espero que estigueu, tots els que estigueu veient aquest vídeo, estigueu bé, sants, i que tota la vostra família, persones estimades i amics, també ho estiguin. Tot passarà i aviat ens tornem a veure de volta als carrers. Veïnes i veïns, molts de vosaltres ja em coneixeu. Soc Antonio Delgado, regidor de Serveis Municipals, Medi Ambient, Urbanisme i Serveis Funeraris. Ja són més de dues les setmanes que portem confinats i la lluita contra el virus segueix més ferma que mai. Vull adreçar-vos un missatge per fer-vos partícips de les tasques que s'estan duent a terme amb les treballadores i treballadors de serveis municipals durant tot aquest període de confinament i lluita contra el virus Covid-19. Nosaltres, malgrat aquest confinament i el context davant el qual ens trobem, continuem actius en la mesura del possible per a poder assegurar que els espais públics estiguin ben higienitzats i desinfectats per a extremar les precaucions i així evitar més contagis. Les entrades dels llocs que la ciutadania continua freqüentant, el CAP, les gasolineres, supermercats, són escrupolosament desinfectats de dilluns a diumenge. Una part del personal de neteja diària continua realitzant les tasques de neteja de carrers i espais públics. Fem la repartició d'aliments i medicaments tant a Cervera com a pobles agregats per a les persones més necessitades quan sol·licitat. Però dins d'aquí no són tot males notícies. Durant aquests dies de por i incertesa, un nombre de ciutadanes i ciutadans han mostrat la seva gran generositat, donant i confeccionant, entre altres, mascaretes i bates. Moltíssimes gràcies a totes i tots vosaltres per aquest gest tan humà i necessari. Tot aquest material degudament desinfectat i esterilitzat, abans de ser entregat, ha estat donat a tots aquests col·lectius indispensables en aquests moments tan difícils, que segueixen desenvolupant la seva activitat professional diària, personal de les residències d'avis, policies, voluntaris del Banc d'Aliments, centre d'assistència primària i el nostre personal dels serveis municipals. Des del Departament de Serveis Municipals continuarem treballant perquè aquesta crisi sanitària pugui formar part del passat, com més aviat millor. Molts ànims i, com sabeu, quedeu-vos a casa i no sortiu si només és realment necessari. Entre tots i totes ens en sortirem. Moltes gràcies. Hola, voldria començar agraint a tot el personal que treballa des de la Paeria i des del Consell Comarcal, tant la policia com la brigada, gotadores de neteja, serveis socials, informàtics, tothom està donant el màxim de si mateix per tal de que aquesta pandèmia la passem el més lleugerament possible. El jovent també de la comarca s'ha volcat en forma de voluntariat per oferir-se pel que convingui a nivell de tota la comarca. I evidentment, com no, hem d'agrair als serveis sanitaris la tasca que està fent. Desenvolupen una tasca que realment ens està deixant a tots bocabadats del bé que ho estan fent i de la capacitat que tenen de treball. A partir d'aquí, dir-vos a tots que esperem que això s'acabi aviat, confiem de que tot s'acabi bé i, evidentment, quan sortim d'aquesta crisi donarem el màxim tots plegats perquè la cosa funcioni, torni a afilar-se tot i tirar endavant de la manera que sigui. També agraeixo a tots els regidors que formem part de la Paeria, tots, sense cap exclusió, els 13, la manera com s'han volcat a ajudar a tots els habitants del municipi i inclús a nivell de comarca, perquè això realment no s'acaba a Cervera. És més, va més enllà i hem de fer el màxim perquè tots notem el mínim possible els efectes d'aquesta pandèmia.